El 25 de novembre es va celebrar un any més la manifestació contra la violència de gènere en el Port de Sagunt. La marxa va ser la major d'una sèrie d'activitats organitzades des de l'Ajuntament per a donar visibilitat al problema de la violència masclista. El mateix dia 25 es va llegir un manifest per la igualtat que el dimarts 29 s'ha elevat a declaració institucional. L'Ajuntament de Sagunt exigeix al Govern de l'Estat que desenvolupe i implemente el Conveni d'Istanbul i complisca les recomanacions de la Convenció sobre l'eliminació de totes les formes de discriminació contra la dona. En la manifestació del dia 25 van participar membres de l'associació Amigas Supervivientes, que reuneix a dones víctimes de violència masclista. També van assistir activistes del Movimiento EVA, el Consell de la Dona i el col·lectiu de dones 8 de març. A més, van assistir representants polítics i membres de l'equip de govern, entre ells l'alcalde de Sagunt, Kiko Fernández. La regidora d'Igualtat, María Jiménez, va subratllar la importància d'actuar contra la violència de gènere durant tot l'any, més enllà dels actes del mes de novembre. No solo tenemos un mes para hacer este tipo de afrentas y de luchas y de declaraciones. La lucha contra la violencia de género es todo el año, durante todo el momento. Y entonces está muy bien hacer este tipo de manifestaciones, pero en realidad hay que coeducar, hay que concienciar en familias, en el colegio y demás, pues para crear conciencias y a nivel político presionar a nivel estatal para que el gobierno que ahora todavía tenemos no recorte y haga políticas igualitarias. Per la seva banda, la presidenta de l'associació Amigas Supervivientes va destacar la importància d'aquests actes per a trencar el silenci al voltant de la violència de gènere. Bueno, Amigas Supervivientes, en cuanto a esto, tiene una mirada positiva porque queremos que esos minutos de silencio que se guardan sean momentos de grito, porque lo que queremos es que las mujeres rompan el silencio y no hay que guardar el silencio, hay que romperlo. Y en eso pues nos basamos, el objetivo de Amigas Supervivientes es pues ayudar a otras mujeres que han pasado por dificultades en el tema de la violencia de género a que puedan salir de una manera positiva, que es lo importante, transmitir a la sociedad que de la violencia de género se sale, que se sale de una manera positiva si una pues va poniendo sus pasos y su granito de arena, y también si las instituciones están ahí para poner todos los recursos necesarios para que las mujeres pues puedan salir o podamos salir de una manera positiva. Els actes de commemoració del 25 de novembre han continuat fins al dimecres 30, amb la conferència Voces de Mujeres que Quieren Silenciar, a càrrec de la periodista Fàtima Martínez en el Centre Cívic.